al ritme de la percussió. Així ha celebrat l'Escola Municipal de Música de la Garriga el Dia Escolar de la No Violència i la Pau. L'acte, que l'escola ha anomenat Tambors per la Pau, ha reunit aquesta tarda a la plaça de l'Església a veïns i veïnes del municipi, de totes les edats, en una activitat participativa plena d'improvisació i de molta música. Doncs fem aquesta activitat perquè els tambors que de vegades s'han associat, desgraciadament, amb el conflicte i amb la guerra, i eren tambors de guerra, doncs nosaltres volem reivindicar mitjançant la música el dret de totes les persones a viure en pau. Actualment tenim molts fronts oberts que, desgraciadament, ens fan que l'activitat tingui com molt de sentit i molta actualitat, no? Pensant en tota aquesta conflictivitat que ens envolta i no solament a gran escala, sinó també a petita escala. És una activitat que vol pacificar, que vol facilitar, que vol fer que les coses siguin més humanes i relaxades. Els participants han pogut aprendre a crear ritmes amb tambors de tota mena i de tots els tamanys, sempre tenint en compte a la resta i tocant a partir de l'escolta conjunta. Enguany és la segona vegada que l'Escola de Música organitza aquest cercle de percussió. El primer cop va ser durant l'esclat del conflicte entre Ucraïna i Rússia, un moment en el qual la música també va servir com un espai d'unió i de reivindicació. Un grup de facilitadors que ens dediquem a fer activitats d'aquestes amb els tambors, doncs en el moment en què va esclatar el conflicte d'Ucraïna, vam pensar que era una bona manera també de mostrar la nostra sensibilitat i el nostre desacord, per dir-ho així, en que els conflictes es resolguin d'aquesta manera. Uns tambors que per separat creen ritmes, però que junts i a través del diàleg i l'escolta generen melodies i són una eina més de construcció cap a una societat d'entesa i de pau.